Com esteu? Continuem buscant canvis a llarg termini en els mapes del temps. Alguna cosa s'intueix, es comença a intuir de cara a mitjans del mes d'octubre, però insistim que de moment a curt i a mitjà termini seguirem estancats en aquesta situació d'anticicló que pot aportar alguns núvols baixos en alguns moments, com en aquesta jornada de dijous en punt de la costa, però que doncs no farà ploure. Mirem-nos els mapes de pressió i temperatura d'altura i cal fixar-se que tenim encara aquest bloqueig anticiclònic molt important de cara als pròxims dies. Sembla que es vol trencar aquest escut anticiclònic de cara a mitjans de la setmana que ve a l'oest de la península i en alguns sectors de l'oest del continent, però la conca mediterrània seguirà, sembla, present com a mínim fins al cap de setmana del 14-15 i probablement la majoria d'indrets més enllà del pont del 12 d'octubre. Mirem-nos ara les precipitacions totals acumulades previstes al continent europeu de cara als pròxims dies i fixeu-vos com doncs, a mitjans de la setmana vinent sembla que vulgui trencar-se aquest escut, com dèiem, anticiclònic i podrien començar a arribar algunes pluges abundants a l'extrem nord-oest de la península, però en canvi no hi ha símptomes de més inestabilitat a la conca mediterrània, com comentàvem. Si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, fixeu-vos que hem d'estirar la previsió fins aquest cap de setmana, el 14-15, per començar a veure símptomes d'alguns canvis. De moment sense un senyal molt clar, però sí que doncs, amb certa possibilitat que a partir d'aquí comencem a entrar en una fase de més inestabilitat. De fet, si ens mirem els mapes de probabilitat que s'acumuli més de 5 litres per metre quadrat per dia, és a dir, que plogui amb una mica de ganes, fixeu-vos que de cara al cap de setmana del 14-15 comencen a intuir-se valors una mica més destacables ja cap al Pirineu Occidental, bàsicament. No a la resta, però sí que en alguns punts del Pirineu, Prepirineu, sectors occidentals, hi ha certes possibilitats que algun d'aquests fronts, que potser arribin amb vents de sud-oest, doncs acabin aportant precipitacions destacables en aquest sector. No en canvi, però, de moment hi ha senyals de canvis més importants a la resta de comarques o en altres, o de forma una mica més general, com esteu veient. Veurem si en l'inici de la següent setmana, ja passat el 15 d'octubre, poden començar a arribar alguns canvis més destacables, però òbviament tot això encara ens queda molt lluny. Mirem-nos mapes de moviment de masses d'aire de cara als pròxims dies, i fixeu-vos que no ha de canviar el patró. Seguirem amb aquesta llengua d'aire càlid ben instal·lada sobre la península, inamovible i amb masses d'aire molt més fred circulant bastant més al nord i sense acostar-se al nostre àmbit. Per tant, estiu crònic i persistent els pròxims dies i encara durant 7, 8, 10 dies més aquesta serà la tònica que predominarà. De fet, hem d'esperar màximes encara més altes aquest divendres. Les temperatures de més de 30 graus encara seran més freqüents en aquest últim dia de la setmana lectiva i de cara a l'inici de la setmana que ve, al voltant de dilluns, també és possible un repunt puntual de la temperatura, fins i tot en comarques prelitorals. Per tant, estiu claríssim el que tindrem aquests pròxims dies, sobretot als migdies, i temperatures també encara que de nit seguiran mantenint-se per sobre dels 20 graus en alguns punts de la costa. Per tant, molta més sensació clarament d'estiu, de finals d'agost, principis de setembre, que no pas de ja anar-nos situant a prop del 15 d'octubre com estem anant. Mirem-nos la diferència de temperatura entre avui i els dies vinents pel que fa als valors del migdia. Fixeu-vos que es veu cert valor, una mica de color vermell aquest divendres, com dèiem, també de cara a dilluns aquest repunt puntual de la temperatura que podria haver-hi i una mica més a llarg termini possibilitat que comenci a suavitzar-se el termòmetre, però insistim que no hi ha canvis, no hi ha símptomes d'un canvi, d'una baixada contundent o clara de la temperatura, d'un ambient de tardor a la vista en els pròxims, com a mínim fins a mitjans del mes d'octubre. I hem vist aquests mapes i mirem-nos també per últim mapes de vent, que no ens indiquen gran cosa, però sí que veurem que s'ha acabat aquesta mica de tramuntana d'aquestes últimes hores i tornem a un patró de manca de vent pràcticament en aquest inici del cap de setmana. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.